Estic molt contenta perquè he pogut acabar bé l'any i he jugat amb les millors jugadores de la Copa Catalunya. Estic molt content d'haver jugat aquest torneig on havia els millors jugadors de la temporada d'aquesta Copa i també he tingut l'opció de guanyar-la, el campionat, i estic molt content i també m'agradaria felicitar al meu rival, Edgar López, per la final que ha fet. Estic molt contenta per aquest any, per aquest màster en especial, que he jugat molt bé. He guanyat la final contra la Carlota, també felicitar-la a ella, que ha jugat un partit molt bo, i ens veiem el 2020. Hola, em dic Adrià Velázquez i felicito el meu rival perquè ha jugat molt bé. Podia haver caigut cap a mi o cap a l'altre i al super tiebreak l'he guanyat 10-3. Estic molt content perquè he guanyat la prova de tota Catalunya. El partit en si ha sigut bastant difícil, molt constant, tenia que ser, i tenia un rival molt bo. Sí que és veritat que he començat bé, després m'he despistat i després he tornat, i el rival ha sigut bastant complet, un jugador que juga molt bé i té molt bons cops.